Més de 300 quilos de pólvora s'han cremat aquest cap de setmana al Toro, a Calvià. Un any més, el nucli calvianer es va omplir de fum, renou, trons i música. I és que aquest cas, aquest ha estat el cap de setmana de Falles, una festa importada de València que reuneix participants i curiosos de totes les nacionalitats. El moment culminant, després de la nit de foc, ha estat la crema de la falla. Els fantasmes a la falla major i els somnis a la infantil han estat els temes d'enguany.